Molt bona tarda, bon dia a tots i a totes. Aquest és el segon concert que fem entre amics, que representa que som un grup de pintors, de la que jo ensenyo una miqueta a tots i a totes, i tenim a un senyor, a un alumne, que li agrada molt el cant i ens regala, és el segon concert que ens regalarà. Llavors, totes les cançons que cantaran estan fetes, estan demanades pels alumnes. O sigui, cadascú de nosaltres hem triat una cançó. Llavors, espero que suposo que us agradarà. A mi, segur. Jo el meu agraïment sempre és a l'Ajuntament per cedir-nos aquest lloc tan xulo, que tenim un casal aquí al poble, que ens encanta. I gràcies a això podem fer aquests actes. Agrair a les autoritats i que a la següent vegada també puguem estar aquí. Jo podria presentar-vos a la pianista, que és l'Elisabetta Vilanova. El Jordi Abad, que ja el coneixeu. Per començar, ens cantaran. Té una història, és una història de l'Eloi i la Francina de Vallespí. Volien casar-se, malgrat l'oposició dels seus pares. Quan el noi torna al poble després de temps, enmig dels enrenou de la Revolució Francesa, al veure els cims pirenaics, els canta amb l'emoció de la retrobada. Ens cantaran el Pirineu, de la sarsuela Cançó d'amor i de guerra. Blanques coves
cas, la història es desenvolupa en un poble mariner del nord d'Espanya. Leandro està enamorat de Marola i es fica en un embolic per l'amor que sent per ella. I de totes les males llengües li parlen malament de la noia i ell li canta aquesta romança. No puede ser de la zarzuela a la taberna del puerto. Endavant. Sí.
Venga, va. Maria Manuela es caracteritza pel criticisme del pensament de mitjans del segle XX, essent una reflexió al voltant de la moral de l'època, i ens la llegirà, ens la interpretarà el Francisco Márquez, el Pachi, però el Pachi. Bueno, això Jordi no està amb el guió, però ho diré de totes maneres. Buenas tardes a tothom, a totes y a todos, y muy buenas tardes a todos y a todas. Lo digo de esta manera porque, como ha dicho Joana, Rafael de León era un poeta, escritor, letrista y compositor sevillano, y todo lo que hacía lo hacía en andaluz, con lo cual esta poesía está escrita en andaluz. Yo voy a intentar hacerlo lo mejor que sé, y si hay algún andaluz que interpreta mi manera de hablar, bueno, lo haré lo mejor que pueda y sobre todo con el corazón. Y lo haré lo mejor que pueda y en andaluz. María Manuela, ¿me escucha? Yo de vestido no entiendo, pero ¿te gusta de ver a ese que te estás poniendo? Tan fino, tan transparente, tan escaso, tan ceñido, que a lo mejor por la calle te vas a morir de frío. Te sienta que eres un cromo, pero cámbiate de ropa. Si es un instante, lo justo, mientras me tomo esta copa, ponte de cuello cerrado, que te está de maravilla.
y el que te llega 2 cuartas por debajo de la rodilla. Cada vez que te lo pones, te encuentro tan elegante que dentro de mí murmuran los duendecillos de un cante. La rosa que me entregaron al pie del altar mayor lleva las sayas cumplidas y nadie le ve el color. Pero antes de que te vistas, coge un poco de agua clara y afuera los melnotes que te embadurnan la cara. Ni más carmín, ni más crema, ni más tinte. Tiene el pelo, no aguanto más colores que los que te puso el cielo. Se acabó enseñar las piernas, los brazos y el escote, y el rostro no te lo pintes, ni aunque te salga bigote. ¿Qué hizo Dios tan hermosa como una rosa temprana, y se va a enfadar contigo por enmendarle la plana? Y a tu prima le devuelven la pulsera de brillantes. Son mucho lujo esas piedras para una mujer de un tratante. Te quiero guapa y sencilla, como yo te conocí. No tienes que engalanarte para nadie nada más que para mí. Ni más zapatos de fibra, ni más turbantes de raso, para presumirte sobra con cogerte de mi brazo. Y como un día te vea que enciende un cigarrillo, va a echar entrañas mías el humo por los tobillos. No quiero que me pregunten, ¿esa gachona quién es? ¿Una secretaria de esas que beben champán francés? Ni tú eres mujer moderna, ni quiero que lo aparente, que yo te prefiero antigua y oliendo a mujer decente. Y con el trigo limpio, todo el mundo te compare, que por de fuera y por dentro te parezca a mi madre. ¿Te cambiaste ya el vestido? O andando para el teatro, ya verás tú con qué envidia nos contemplan más de 4. Vaya un marido con suerte y una mujer bien plantada, es una vara de nardo con la carita lavada. Y al salir yo te prometo cantarte por la alegría lo mismo que te cantaba cuando tú eras novia mía. Mi novia es la más hermosa y no se pinta la cara, lo tiene como una rosa, tan solo con agua clara. El barco de mi amores no tiene más que una vela, remendadita y graciosa, igual que María Manuela. Se conforma mi niña con un vestido y le basta y le sobra con un marido. De percal que se ponga, viva el salero, es mi María Manuela, la reina del mundo entero. El text és de Jacint Verdaguer i la música d'Amadeu Vives, estrenada el 1894. Amb el temps s'ha convertit en un cant patriòtic nostàlgic, especialment pels exiliats, emblemàtic i representatiu de la identitat catalana. L'emigrant. A veure si tindrem d'emigrar tots.
saben el que s'estan parlant. No ho sé. Ara bé, la lletra d'aquesta cançó que ens cantaran va ser creada per Serrat, amb 3 estrofes d'Antonio Machado, i va acabar sent una de les més exitoses del cantant. Va contribuir a que el públic s'acostés més a l'obra de Machado. Estem parlant de la Saeta. A veure. Això no us penseu que és fàcil, O sigui, una cosa està aquí sentat i una altra està aquí dalt, Que se't posen els nervis nerviosos. Dijo una voz popular: ¿Quién me presta una escalera para subir al madero y quitarle los clavos a Jesús el Nazareno? La saeta al cantar al Cristo de los gitanos, con siempre sangre en las manos, siempre por sembrar, cantar del pueblo andaluz, que todas las primaveras anda pidiendo escaleras para subir a la cruz, cantar de la tierra mía que echa flores al Jesús de la agonía, y es la fe de mis mayores. No eres tú mi cantar, no quiero cantar ni puedo a ese Jesús del madero, sino al que anduvo en la mar. No eres tú mi cantar, no quiero cantar ni puedo a ese Jesús del madero, sino al que anduvo en la mar. És que la llum aquesta no em deixa veure res. És que passo una vista, Passo una vista, vaig estar tots aquí. Sí. Ara ens descriu el tipisme popular d'un dia de festa en el que s'entrellacen els diferents ambients en funció de com li va a cadascú. La festa, clar, i la retrobada d'uns antics amants. Estem parlant de festa major de Duat Aules i ens la narrarà la Maribel. Hola, bona nit. Bé, ja veieu, els alumnes, tot això surt de la classe de dibuix i pintura. Vull dir que ja veieu que som un grup una mica complet, No només pinten, sinó Déu-n'hi-do. I bueno, doncs un plaer també col·laborar amb ells. Tinc tant ton. A l'era es repiquen al vol les campanes i el vol per la vila ja surt el pregó, que el ball ja publica per fer saber al poble que avui és la festa major. Enmig de la plaça s'aixeca un tablado
que els diu a les noies que allí es ballarà i els joves del poble se'n van enfisant-se. Arrere la cobla que està a l'arribar. Hi ha festa a l'església, concert al casino, sortiges i tauletes que venen torrat, funcions de teatre per còmics de fama. Hi ha focs i sardanes i balls d'embalat. Ja arriba la cobla. Sentiu la tenora? Que dolça modula, quin so més potent. Ja fa la passada tocant una estona davant de la casa de l'Ajuntament. Les joves i velles estan ja vestint-se per anar a missa major. Les cames es brinquen, el cor se'ls enxampla, no en ballaran poques després del sermó. Ningú es queda a casa. Tothom vol més aire, sortir a divertir-se, a rodar pels carrers. Cada gent, mare meva, fins hi ha cants noves. Ja es veu per la roba que són forasters. Tothom està alegre davant de l'església de joves del poble. S'hi forma un cordó. Que n'és de bonica la festa del poble, la festa de casa, la festa major. En caure la tarda, al poble entra un jove. Porta un trajo negre, vesteix força bé. És guapo, moreno, té bona presència. No sembla del poble, deu ser foraster. Camina de pressa, sovint es detura i mira les cases amb molta atenció. Quan és a la plaça, sospira i contempla els arcs que l'envolten. Culpes d'emoció. Aquí l'esperava sortint de l'ofici, murmura amb tristesa. Aquí em va dir el sí. La trobaré morta? Serà ja casada? No vull pas pensar-hi que fora de mi. De sobte, la porta del ball de la tarda fa oir una tonada que oïa en temps passat. Qui sap si ara balla? I si balla un altre? Exclama i s'aixeca per anar a l'embalat. No ho he de fer. Les forces em manquen. Me'n vaig a cal batlle que ell prou que m'ho dirà. I ja no s'ho pensa. Dant volta a la plaça a casa del batlle, de pressa se'n va. Som prop de les 12. La nit és hermosa. No és un sol núvol, fa un cel estrellat. La cobla fa estona que toca. Com ballen! Quin goig fan les noies que hi ha a l'embalat. Hi ha anat tot el poble vestit per les festes. Les noies, per anar-hi, s'han fet un vestit. Les velles, cansades de tot, fan becaines. Només es desperten quan creix el bruixit. No hi falta una noia. Quina estranyesa. La Margarideta també ha anat al ball. I ha anat a la força. Son pare, entestant-s'hi, me l'ha convençuda. No sense treball, però ella no balla. Si ni s'ha fet la roba, va tota negra vestida de dol. Pensar que el seu Jaume va anar-se'n del poble. No troba en el poble ni goig ni consol. Quan més entristida la pobra es trobava, un jove s'hi apropa mirant-se-la bé. Que està compromesa? Li diu amb dolcesa. Dispensi, no ballo, contesta. No en sé. Ni a mi, ni a en Jaume? Replica aquell jove. Com pot ser possible que em diguis que no? En Jaume, exclama ella. S'aixeca, se'l mira, se'l menja amb la vista i arrenca amb un plom. La gent se n'entera. Sa mare s'alarma. Tothom acostant-se la vol consolar. No és res, diu el batlle. Qui sap qui és el jove? Són plors d'alegria. Ja es consolarà. I tant si es consola després d'explicar-se les 1000 amargures que els dos han passat. La nit se'ls fa curta. Ballant l'han passada. Dels balls del programa ni un sol se n'han deixat. I des d'aquella hora, la Margarideta, per qui era la vida neguit i tristor, també diu joiosa: que hermosa és la festa del poble, la festa major.
Ara mira, Guajiro. Que ja com... Ara què t'has fet? Ja. Jo també crido. Tenim pagat els pel micro. S'ha sentit molt bé, sí. Mira, Guajira o Guajiro són persones del camp i Guantanamera, la que és originària de Guantánamo. Per tant, Guajira Guantanamera vol dir camperola de Guantánamo. Ha quedat clar, no? Sí. Vale. Si no, ho repeteixo. Joselito Fernández la feia servir en un programa de ràdio per tancar l'emissió, aquesta cançó. Sabeu de quin estic parlant, oi? Ai, la Guantanamera. Guantanamera toca. Ole, vinga. Bueno, a veure què podem fer amb això. El que podem fer és que ens ajudin. Ens ajudeu? Vale, llavors, quan vingui l'estrofa, aquella Guantanamera, Guajira, Guantanamera, vale? La cantem tots plegats. A veure, anem a veure què surt.
pianista perquè no l'heu sentit cantar i perquè té vergonya. Però... La veu aquesta era la teva? Sí, era ella. Per això ho he dit jo. No la veia des d'allà jo. És un fenomen, aquesta noia. Ara anem cap a Félix Rodríguez Capó, de Puerto Rico. Es va fer famós quan va gravar com a solista amb l'orquestra de Xavier Cugat. Temes romàntics, obligats a les cadenes de ràdio, i això el va convertir en un ídol. Estem parlant de Ojos Negros i el Canela. Bueno, a veure què podem fer. Este público tan maravilloso que tanto me quiere. Ara sí que necessito voluntaris. A veure, mira, Per fer què? dos, vale, dos per allà. I el... Per fer què? Per fer què? Per situar, és que no veu nada. Per fer què? Cantar no. Ah, No, cantar no. nens, vinga. Un, dos i tres. Va, un. Vinga. Pots venir. Vale, La cançó que ens cantaran ara, que ens interpretaran,
És d'Antonio Petit i reflexiona vers la rapidesa de la vida i la conveniència d'aprofitar totes les oportunitats que se'ns presenten. És així, Es diu Aquarela. Col·laboraran? A veure, com te dius? Marta. Gerard? Fidel? Biel. Eric. Així que un aplaudiment, sisplau. Bueno, ara, aquesta cançó es tindria que cantar a ritme de samba, però la cantarem a un ritme més pausat perquè tenim una performance, perquè els digueu un temps. No, això és al principi, ara que no.
Ara que estem entrant en calor ja s'acaba. Sí, ja sap greu, perquè ara estava jo... Maria Greber va intentar dedicar-se al cant, però aviat se'n va adonar que tenia més èxit component. Va destacar en cants exclusius del gènere masculí, trencant les regles establertes, i va ser la primera compositora mexicana que va transcendir internacionalment. Jurament. Te lo juro, te lo juro. Vinga, va. Todos dicen que es mentira que te quiero, porque nunca me han visto enamorado. Yo te juro que yo mismo no comprendo el porqué de mirarme apasionado. Cuando estoy cerca de ti estoy contenta. No quisiera que de nadie me acordaras. Deja hasta del pensamiento que pueda recordarte a otra persona. Júrame que aunque pase mucho tiempo no has de olvidar el momento en que yo te conocí. Pues mañana es más profundo que el cariño que te di. Bésame con un beso enamorado, como nadie me ha besado desde el día en que nací. Quiéreme hasta la locura, así sabrás la amargura que estoy sintiendo por ti. És que, nena, tens una força que... Molta energia. Ja us hi dic, aquesta noia és un fenomen. Sí? Està bé, està bé. Estem gaudint molt. Va, vinga. Arnaldo Manzanero va escriure més de 400 cançons. I els seus temes van valer el pseudònim del rei del romanticisme. La cançó que han demanat és Contigo aprendí. Cala, Vinga, som-hi. Contigo aprendí que existen nuevas y
gairebé està això. Ja està. Sí. Lástima que termino el festival de hoy. Sí. Quan Toto va escriure la lletra i Sartori la música, interpretada per Andrea Bocelli, el tenor a Itàlia. No va agradar massa a Itàlia, però França, Bèlgica, Alemanya ocupava els primers llocs de les llistes. A partir d'aquí va començar a ser internacional i amb la cançó Conte Partito, Porti Volare. Vale. Porti Volare, És que, clar, aquestes com me les veu demanant, dic, si no la canto després quan vagi a classe... Sí. És que si no les cantes, després a fer rodones. Aquesta la cantaré. Et faré fer pomes i res. Va, vinga, anem a intentar-ho, No us prometo res, perquè a aquestes altures del partit la cosa ja no... Vivo solo, sueño un horizonte, fanto de mar.
podem intentar. A veure, va, intentem fer alguna cosa. Una duo, sí. Sí, no, a veure, que això estem cansats, eh? No vingueu aquí... Penseu que... Mira, anem a fer... Quina tens primer? Dolor, però jo. Va. Bueno, a veure si sóc capaç d'acabar. Us en recordeu que us vaig dir fa uns, no sé, 15 dies o així, que havia anat a Sagunto a fer un concert. M'havien demanat, feia un concert benèfic per una ONG, jo sempre canto coses benèfiques, i llavors vaig dir, bueno, vaig. I vaig cantar un cant que no es va gravar bé i el vaig passar però no estava ben gravat. Llavors dic, bueno, doncs mira, el cantaré aquí perquè el tingueu sencer. Aquell dia no es va gravar bé i avui no sé si es cantarà bé. Però almenys ho intentarem. Bueno, aprofitant que estem en un temps així de reflexió, Setmana Santa i tal, aquesta és la lletra del Pare Nostre. És una oració molt coneguda, que tothom coneixen, així que és un Pare Nostre. Bé. Thank you.
Fem aquest? Aquest ja l'hem fet, no? No. No? No. Doncs el fem. L'última que la Maribel té pressa. Vinga, l'última. Què? Que canti ella també. Ah, sí, home, clar. Vinga, va, aquesta canta ella. Que canti. Ara després cantarà otra. Venga, ¿hacemos esta? Va. Ah, no tens que marxar? Ah, no, pues ho fem aquí. A veure, va. Ai, quins nervis.
ja heu tingut la gentilesa de venir a escoltar-nos, us vull fer un regal. Resulta que jo fa temps, quan era jove, vaig gravar un CD, vaig gravar per patis, un amb un pianista, un colombià, i un altre amb un músic argentí. Llavors, vaig estar l'altre dia a la productora i passar per allà, escolta, dic, aquests CDs que tinc aquí, és que aquí he gravat jo. No, els tenim aquí perquè com la gent ja no té CDs, ja no els venem. Com que no els venem? Porta, els emporto. Llavors, us vull regalar un dels meus CDs a cada un dels que heu vingut aquí. Així que ara... He tingut la gentilesa de vindre, doncs mira, ara quan sortim, no sé si no hem posat una taula, és igual, posarem una cadira, amb els CDs allà al damunt, i us donarem un cafè. I com, a més de cantar, també estic ficat amb el món editorial i tal, resulta, els que vau vindre per Nadal, ja ho sabeu, però els que no vau vindre per Nadal, doncs us ho dic ara. Hem traduït al català una de les millors biografies de Jesús que s'han escrit. I com és Setmana Santa, doncs he pensat que, home, estaria bé, com jo també m'enxufo a l'editorial, i escolta, donen uns llibres que... Llavors, estan en català, és la biografia de Jesús, aprofitem que Setmana Santa la podeu llegir si voleu. Així que allà darrere, ara quan sortiu, tindreu un llibre i el CD. I gràcies per vindre, de debò.